Hola, soc Ferran Navarro, membre de la colla Estela Roja de Benimaclet. I jo sóc Elena Ávila, també membre d'Estela Roja. La trobada d'avui el que tractem és de celebrar tots aquells dolçainers i tabaleters que durant aquests mesos de la Dana hem estat present en totes les manifestacions i concentracions de protesta. Un acte d'agraïment, no? Per tot el temps dedicat, per l'assistència incondicional. Bé, realment el procés de memòria és de l'any 2012. Ho vaig fer per a l'homenatge que al voltant del 14 d'abril es fa al cementeri de València amb motiu dels afusellats pel franquisme. A partir d'ahir es va agafar per diferents colles per a tocar en diferents actes reivindicatius, com pot ser especialment de l'accident del metro de València. Espontàniament, els dolçainers i tabaleters que anàrem a aquella primera manifestació de protesta vàrem interpretar la processó de la memòria, perquè vàrem decidir els que anàrem. Pues a mi és que m'ha canviat la vida, perquè jo sóc afectada de la Dana, visc a Catarroja, i fins a que fou la manifestació a Catarroja pues no havia tingut ocasió ni d'anar a les manis ni res. I això, pues mira, una manera de contribuir, de sumar-me al fer reivindicatiu, que des de casa la veritat és que no tenia l'opció. Jo crec que és molt emotiu, no? La manifestació quan es comença amb els ritmes dels tabals i es comencen les melodies de la processó de la memòria, els aplaudiments de la gent, veure plorar a la gent, no? Perquè estàs tocant i tu veus la gent emocionada. No? És que se'ns posa també la pell de gallina mentre estem tocant i vegem la cara de la gent. Moltes vegades notes que els ullets, que te mola una miqueta el morro que ha d'estar fent pressió per a poder tocar. Vàrem proposar a Jesús Prats que fera una exposició, perquè sé que sempre està present en les manis. Totes les fotos de les manis inicials, que jo ni era conscient de la quantitat de gent. Molt emotiu i molt bonic i moltes gràcies perquè hi hagi tota la seqüència, no? Temporal del que ha sigut ja fa 18 mesos, que es diu ràpid, però dia a dia costa